Doncs Esther Guerrero, campiona de 1.500 metres, quarta vegada, m'has dit, oi? Cinquena de 1.500, perquè de província en tens 4. Però jo dic que és triple campiona. Per què triple campiona? Perquè a part de guanyar, has ajudat a que Águeda Muñoz s'anés a París i fes la mínima. I després, a part, te'n vas amb millor marca personal, amb un regust, jo crec que fantàstic de cara als Jocs, no? Sí, la veritat és que m'he trobat molt bé. Marca de la temporada, 4:2:70. Doncs res, la veritat és que sabia perfectament com seria l'esquema de la carrera, he sortit molt concentrada, sabia quan havia de passar, sabia el ritme que aniríem. Això també m'ha donat molta tranquil·litat, per mi ha sigut un campionat diferent. He trobat a faltar la Marta, que segurament, bueno, segurament no, segur hagués canviat el guió de tota la competició, perquè a part de ser la líder, era la líder espanyola de l'any. Al final, doncs, és una companya rival que sempre ho lluita moltíssim. Llavors la carrera s'ha plantejat diferent i jo, doncs, he disfrutat moltíssim de l'última recta. Quan he vist que hi havia 4-4-1, 4-2, m'he sorprès perquè realment no tenia la sensació d'estar corrent tan ràpid, per tant molt contenta i amb ganes de veure si aquest juliol abans dels Jocs doncs puc enganxar una cursa més ràpida i millorar la meva marca personal. Alguna cursa? Perquè falten bastants dies encara per París. Doncs estic pendent de córrer el cap de setmana que ve un míting important, encara no sé si a París, a Kelo, el que surti, i llavors sí que m'aniré de concentració a preparar els Jocs i espero millorar, arribar el més competitiva possible i això, i treure'm una mica el regust de Tòquio, que no va anar com esperava. Molta sort en els entrenos perquè pugui sortir uns Jocs Olímpics molt bons. Gràcies.